Vale, abans de començar a fer la baralla ens hem d'ajuntar la nostra col·lecció. Per això... Vale, hem d'anar a l'inventari. Va, hi ha una opció Gold Saucer en la rúbrica de personatges i seleccioneu joc. A vegades dins de los cafego... Va. Bueno, anem a primer mirar... això, Gold Saucer. Joc. ¿Por qué? Ah, ya hay informaciones aquí, pero ¿por qué no puedo...? Vale, si he ido a Gold Saucer y a juegos y no me deja. ¿Por qué? ¿Por qué? Espera, pues el inventario. Ah, vale. Vale, eso lo utiliza. Vale. Ah, vale, es como abrirles, ok. Vale. ¿Abres el sobre, tío? O... Com sigui el minijoc de les cartes conegut al Final, fliparem. Fliparé, però virutes. I crec que els que esteu veient-me segurament em voldreu també. Ara suposo que sí. Gold Saucer. Joc. Sí. Vale, aquí tenemos los 3 decks. Pues tomaré 2 decks de las 5 cartas que tengo. Perfecto, tenemos mi primera baraja. Sí. Anem a... Ah, bueno, espera, que potser No, aquesta és per desafiar-la, però potser... Yo también, yo también. Yo estoy flipando. Yo estoy flipando. Vale, anem a jugar amb ella. Vale, pues anem a explicar les regles. Pero como ya sé qué juego es, ya sé com s'hi juga, Vale, em costa 5 punts de Gold Saucer i si tinc una recompensa em donen 10 punts de Gold Saucer i la possibilitat d'emportar-me un objecte. Anem a jugar, anem a agafar aquesta baralla. Oh! Ja està. Perdó. Me están explicando. Vale, sí, bueno, yo te voy a poner esta. Aquí te la giro, es una 4 a dalt y una 3 a baix, perfecte, aniré sobradíssim. Vale, és el mateix. Vale, me la foten. Suffer of Boogie, exacte, és com es deia la cançó, no? M'assembla? Vale, hòstia, és una 7 i pico, Vaig a posar... no, aquesta me l'igualaria, ràpido. Aquí. Però el cas és que, clar, sí. Vale, una 7 i pico, tio. No, abans m'he de quedar aquesta aquí, la giro, molt bé. Ya está, voy a estar toda la noche jugando al Gold Saucer, tíos. ¿No hay cadena? ¿No había una manera de cadena? Bien, era fácil, Vull dir, si perdía era de news, A ver. Desafiar.
Vale, podem desafiar altres jugadors, però tinc que... Espera un moment. Voleu que jugue? No. Us heu espavilat com un jefe. Mira mi perso jugando ahí con la baraja, Ara és el moment d'anar a desafiar els pobres desgraciats que us aneu trobant. Què dices? Butoso Gwent! És com el maleït Gwent del Witcher. Ahora me voy a pasear en el mundo jugando a... No. No. Paso, tío. Paso. Me niego rotundamente. Me niego rotundamente, tío. Me niego rotundamente, tío. O sigui, ara m'estaré... Oh, madre mía. Vale, o sigui, bueno. Vale, saben què? Podem jugar al Gwent. No, podem jugar al joc de cartes del Final en toda Eorcia. Porque este juego quiere mi dinero. Vale, aquí veig que hi ha diferents tios. Anem a parlar amb ells. Vale, aquests diguéssim que són com los 4 jefes del joc, ¿no? Sí, tío. Vale, digo... Me encanta tant que m'apoden Elmer el Rei. Sapigueu, bueno, he jugat com molta gent, però sapigueu que tinc molt... fa molt honor al meu sobrenom que m'han donat. O sigui, aquest era el Chungler... Aquests me sembla que són los 4... Aquí hi ha els 4 jefes de saber jugar... Bueno, aquesta és la dama de cors, vale, tenen noms de cartes. Parlar... Espera, l'atracció especial a donar limitada ha acabat. Oh, mensa. Vale, m'he perdut una atracció limitada. Bon dia. Marrades. Creo que nos vamos a divertir bien juntos. Però t'adverteixo. Sabio que guanyaré. La dama de cors té horror de perdre. Vale, bueno, aquí deixarem un moment al triple triad, vale? Bueno, el joc triple triad era això, no? El joc de cartes. Anem a parlar amb els... con el alto mando, de les cartes, T'aviso. M'espaviro bastant bé a les cartes. No és per res que em diuen l'as de trèvols. Si em vols enfrontar, t'interessa entrenar-te una miqueta abans. Ves a veure el ballet de piques. Ballet? Es diu ballet? Sí. Crec que sí. Si està tot dient que m'ho vagi traduint, sisplau, que estic liat avui. Una traducció. Vale, primer que hauria de parlar... Vale, veig que hi ha un ordre, Hi ha un ordre, Vale, després tenim el ballet de piques, que no sé on està. El rei, el trèfol, i després hi ha l'as de rombos. I no... Bueno, ya han visto, triple triad, Molt bé, ya se ha acabado mi vida social de lo que queda de semana. Bueno, dissenyar el Gold Saucer, per això. Vale, aquí és d'on vinc, ok. Vale, aquí hi ha el triple triad. Ara, anem a fer una cosa, anem a avançar una miqueta. Abans d'anar a la carrera de Chocobos, anem a... ¿Qué haces, tío? ¿Qué fas forjando en el Gold Saucer, tío? Oh, chicas guapas. Foto. Sí, siempre hago fotos a los noies que van ben vestidos. Molt bé.
Ara arribem a la sala central, que és aquesta. Oh, moguris gigantes! Sí, moguris gigantes! Hòstia, tio. Puto joc. Harmonitzem-nos. Vale, anem a mirar primer aquesta part d'aquí. Vale, veig que és... Ah, vale, les 4 sales es connecten i hi ha... Oh, vale, però veig que hi ha diferents coses. Oh! Oh! És el captiro que hem vist abans. Senyor Pampa. ¿Dónde va usted? Ah, no puc parlar amb ell. Qué bo, tío. Qué bo, tío, qué bo. Aquí hi ha una porta. Hi ha un personatge que pugui parlar o alguna cosa? Aquí hi ha un cristall. Harmonitzo. Anem a parlar amb la senyoreta. Atenció, O sea que Kogander sería como un curioso, bueno, o sea que Kogander como sector de defensas. Un cop d'aire... Bueno, en fi, l'atracció aquesta començarà aviat, vale? A les 11:45... Oh, ostres, vale, per anar a les atraccions hem d'anar a l'hora exacta, tio. O sigui, dintre un... A les 11:45... Vale. O sigui que les atraccions hem d'anar a l'hora, tio. Que fort. Que fort, o sigui... Per anar a les atraccions hem de... Bueno, almenys aquesta hem de... Perdó. Hem de... O sigui, hi ha una hora concreta. Oh, que potito. Dios mío, estoy en la fase del casino de Sonic Adventure de Dreamcast o en un escenari de torneig Pokémon o algo. O sigui, hi ha tants colors que em lio, tio. Anem a parlar amb això. Salta aquí dentro. Volar. Vale, ¿y ahora cómo bajo? Ah, vale. Amigo. No. Qué flipada, tío. Es una auténtica flipada. El maleït Gold Saucer. És ara que volia fer la cuesta de la història del joc. Per què? Per què me maldecís con el Gold Saucer? Per què he fet jo aquest joc? Però que per què? Algú que per donar la volta perquè estic... És enorme això, tio. Mega cap pot.
Vale, això és un Mega Capcot, que és el mateix que abans però en bèstia, no? Ah, vale, això és el mateix, però per les mineres, centenes, les desenes i les unitats formant un número. Vale, abans tiraran un número i més coincideixen amb un número vale, és com una loteria. Ah, vale, i més amb col·legues vinguis, més premis et donen. Vale, és una loteria, o sigui, tu arribes, no, jugues un número i el dissabte a les 9 et diuen quin premi tens, tio. I tens un temps per fins la setmana següent. Ah, i si no us presenteu durant aquesta setmana perdeu els punts i tot. Otro cheque regalo, qué guay. Ah, qué guay, bueno, et deixen jugar al Gold Saucer así un poquillo gratis. Venga, 100 puntos más. M'agradaria saber... No sé, m'agradaria saber quants en tinc jo ara. De Gold Saucer. No puc veure? Ah, potser ho tinc a baix, però com tinc a la pantalla... Calla, a sobre, des que va sortir el joc, això realment és el tiro 103 del joc? Ostres, tio. Ah, més gent... Que flipada, tio. ¿En serio? Hòstia, hola, i tens... Ostres, i tens els... Que bo, tio. Hòstia, com la loteria veritat, tio. El que li toqui el color, clar, et surt aquí, tio. Que bèstia. Ah, vale, més gent participa, no tens que vendre amb els tens que portar gent, vale. ¿Y cuánto cuesta? La posarem l'any de la meva dona. No sé si podem d'acord. Vale, 100%. Ja està, dissabte a les 9. El dissabte a les 9 tinc que estar aquí. Perquè voy a la loteria, nen. Que fort. Que fort. No, si quieres... Pero eso es diferente, ¿eh? Me voy a poner una alarma. De hecho, me la voy a poner ahora. Jugadores, no sé si esteu flipant, però m'assembla que és el programa més flipant que he fet fins ara, ja sigui Twitch o no Twitch.
a posar-nos una alarma per dissabte a les 8. Una mica abans. I posarem gol Sauce. Vale. Vale, doncs ja ho tenim això. Vale, molt bé. Hem vist això. Vale. Organització. Vale, aquí és d'on vinc. Tinc que tirar per aquí. Vale, a veure, ens farem una cosa, baixarem. Però bé, per acabar de veure la planta de baix, perquè com he saltat el pou aquest, doncs... Vale, sí, justament havia saltat aquí. I no em diguis que aquí fan espectacles i has de vindre a una hora, també. Anava parlant amb ella. Senyorita. Ah, sí, que dintre 5 minuts comença l'espectacle. Estic bé a la sala a l'esquadra de l'espectacle. Anem a fer una cosa, jugadors i jugadores. Com han dit que era a les 11:15 i és aquí, abans per participar dirigiu-vos a la persona que se n'ocupe. I qui se n'ocupe? Se n'ocupa. Com ja hi havia jugadors que van... Perquè no sé si... Bueno, clar, vaig descobrir que pots comprar vestits que no tenen estats, vull dir, per anar guapo, simplement. Què haces? Mons, tío. Aixafant part de l'espectacle. A veure, què és això? Ah, vale, aquí no he mirat això. Ah, vale, he passat completament al lado. He passat completament al costat d'això. Què és això? Oh. Oh, es una máquina de... Però espera. Ens quedarem per aquí perquè en un principi aquí hi ha un espectacle. Llavors anem a quedar-nos a veure què passa. Mira aquesta nova punta. Vale, aquí és una altra maquineta d'aquestes. Vale, potser les provarem.
Les provarem, però anem a esperar, a veure... Falten 2 minuts perquè comenci el susodicho espectacle. He de reconèixer que estic flipant ara mateix, Dos minuts aquí esperant, però... bueno, es que queda poc. És que vull veure... Què passa als espectacles, no? Si vull veure si passa alguna cosa, saps? Una atracció... Vale. Yo estoy aquí, en la sala de espectáculo. Hay gente ahí. ¿Y qué hacen? Hay jugadores que se han apuntado a hacer algo, pero... Sembla que desempeñe algo, pero... Ah, vale, tenía que parlar amb la tia per apuntar-me. Seré burro, tío. ¡Hola! ¿Qué es eso? Ah, vale, tenen que anar esquivant i se'n van fora. Vale, vale, ja veig. Que curiós minijoc. Vale, ara ho he entès. Vale, apareix aquest bitxo, veus, i tira aire i l'han d'esquivar. Però si caus, clar, no pots tornar a pujar. Jo no puc pujar, veus? Que curiós.
Bueno, això me n'ha quedat un. Que ha caigut. Vale, vale, tenia que parlar amb la noia per apuntar-me. Bé, anem a provar les maquinetes d'aquí, va. Vale, però que veig, aquí hi ha això. Lo d'aquí a dalt devia ser la loteria. A veure, anem a això. Una atrapa-moca, no? Vale, l'ús-va... Vale, el japenc, vale? Ah, no, ja he entès. Cal deixar-lo apretat. Ai! Que mal. Vale, ja ho he entès. Bueno, si és que es deixa. Soy un borrego. Aquest és per aquí. Vale, l'has de quadrar que estigui a dins. Per l'última vegada, si em quadres... ¡Sí! He conseguido algo. Ah, 4 peces. Molt bé. Xulo. Vale, si segueixo el mapa, això d'aquí a dalt és el que veiem aquí és... Ara comptar si me cal. Macpot, vale? Estic flipant. Han aprovat aquest? Ah, vale, és quadrar-ho, però no sé si cal quadrar-ho al màxim. No, vale, cal quadrar-ho al mig. Ui. Bé, està bé. Bueno, anem a continuar la nostra visita al flipant Ghost Saucer, perquè per aquí és on vinc. M'agradaria anar aquí a baix, perquè aquí ens espera l'arco. Va, flipat, xaval. Flipant, tio. Jo estic bastant flipant. Una part d'atraccions. No sé, tanta. A veure, aquí hi ha un altre minijoc. Ui. Cruz. ¿Verás? Está bien.
que van aquí. Una de les cordes de les meravelles. És la manera que ve aquí. Sí. Aquí hi ha una mica de tot. Hi ha lloc per minijocs i un lloc per descansar. Claro, no és molt difícil no confondre aquest lloc amb el pedazo de cactilio que hi ha allà. Vale, després que hi ha diferents espectacles. Sexy desnudo. A veure si torno a parlar amb tu, què passa? Vale, després hi ha una cosa que comença a dir quart. Vale, abans suposo que he de parlar amb tu, però bueno, això encara tenim temps per mirar-ho. Espera, tinc que anar a parlar un altre cop amb la tia del jackpot? Ah, sí. Vale, es que no estoy siguiendo el orden. Ahora se me ha ido la plata. No estoy siguiendo el orden. Y es lo que pasa. Una vuelta bonita. És el minijoc de bàsquet, tio, del set, tio, que boníssim. Joder, que raro. Ah, vale, tenim un temps limitat, ok. Difícil, ¿eh? Vale, crec que ja hem vist tot, del primer pis. Vale. No hi havia una eterita per aquí? No sé, no vaig veure. És a dalt. La tirita que hay aquí, no, es la que hay. Vale, ara hem d'anar a parlar amb la tia del Mega Capcom. Què tenim? Ah, és una lloc de coteleres. De conejitas, es el paraíso de todo el mundo. Vale, vale, és una flipada, És una flipada, això, tio. És una autèntica flipada. Aquí hi ha com un restaurant, no? Vale, pues anem a continuar la visitant. Passa que he de tornar a... Vale, espera, que no m'hi perdi ara. Vale, això ja està vist.
Vale, que la Torre de les Meravelles, els restaurants... Vale, hauria d'anar un altre cop al Cacpot. A parlar amb la Brera, que és la que mates abans. I no, solament ens faltaria anar a veure en principi lo de la cursa de Chocobos. No, lo que m'ha matat és lo del triple triat, Muy mal, Square, muy mal. T'has escoltat? T'ha fet de bêtise. Qué mal, Square, t'ha fet que mal. Ah, bueno, sí, no me cago. On està la vereda? Aquí. Ara me voleu explicar lo de Mega Capot, però... Vale, aquí hi ha diferents events, bueno, el que hem vist abans. Sí. Sí, gràcies. Però ens ha explicat el mateix, lo del Mecha Capcom i tal. Vale, ara... Vale. De fet, he fet... Puc saltar des d'aquí? I no m'he saltat. És una paranoia? Ah, vale. Cadascú hem fet... No he seguit l'ordre dels objectius. Se m'ha ido la bola, se m'ha ido la bola. Claro, se m'ha ido la sala. Aquí ens explicaran lo de... Vale, digo bueno, que ya son. Ah, vale, és una atracció que s'ha d'arribar fins a dalt de tot. Això és? Vale, aquí és un altre event. O és algo que jo puc pujar de gratis? Ah, perquè això l'aigua, no té la respecte. Hay un tío pescando aquí. Estoy mirando si hay alguna manera de pujar-hi. ¿Qué puc pujar per aquí? Este juego no puedes cortar el salto. No puedes cortar. No puedes... Per aquí. Potser necessite... Potser és un event. Potser és un event i no pots fer-ho directament. Vale, ara ens demanem de tornar al hall de l'entrada. Vale, i hem fet la visita al Gold Saucer. Molt interessant aquest Gold Saucer. Molt interessant. Però ens falta l'últim, jugadors i jugadores. Ens falta la cursa de Chocobol. Ens falta la cursa de Chocobos. Chocobol. Estic content que la visita us hagi agradat. Deixem acabar a lo bonito, a lo bèstia, donant un regal. Oh, un nuevo cliente, Roland. Persona que es diu Roland.
És el subdirector de Gold Saucer. És el subdirector i és l'ocasió de presentar-se. Es diu Roland i el seu treball és assegurar-se que ningú se senti molest o... que ningú vingui a molestar els moments de felicitat que pugui passar aquí. Veient la vostra aparença no m'estranya que sia vostè un fraile, digo, un aventurero. Aquí m'explica una miqueta que venim, el tio suposa que hem fet l'aventura i tal. Ah, vale, són els refugiats de la guerra, tio, que treballen aquí. Ah, vale, tots els que treballen a Gold Saucer són els que estan perseguits per l'Imperi Dolent i els tios al cull si volen i tal per viure i treballar aquí. Vale, ara sí, ara tenim... Vale, ara tenim això. Ara sí que ens ho han donat. Vale, però no sé com es pot utilitzar això. Punt de Gold Saucer, 5. Ah, bueno, vale, això ens permet potser jugar una de les atraccions que hem jugat abans gratis. Vale. Anem a veure la dels xocobos i donarem per finalitzada aquesta visita del Gold Saucer per aquest vídeo Twitch també. Anem a l'espai dels xocobos. No sé si no vull dir trampes. Aquí tu em demanaràs de pujar, no? Flipant. Ara el joc es mou a 60 frames, En el vídeo no ho podreu veure, però estic flipant com mous la càmera. Vale, ara estic... Ara ja està, ara he descobert tot el perites del Gold Saucer. Oh, bebé Chocobo! Que guai. És Gilgamesh, tio. Vale, ara ho entenc, tio. És Gilgamesh, tio. És perquè li pegues al Gilgamesh una hòstia. Carrers de Chocobo, tio. De palo, jo. Hòstia, és que simpàtics, tio. Molts mags, això ho fan, els mags. Hi ha molts mags que et donen un bonus que dure 20 i pico minuts. M'hauria agradecer-se-lo. No dones gràcies. Perquè ens donen un bonus que ens durarà 29 minuts. Ah, vale. Vale, és com el Final 7, tio. És una manera de cursa al Final 7. El cas és que no podré participar perquè no tinc Chocobo.
Aquestes és quan s'utilitza les curses de Chocobo. Vale, imagino que si heu vingut aquí per donar una visita és perquè sense dubte voleu esdevindre un entrenador i cuidar d'un Chocobo més ràpid d'Eorcia. Podeu ser el content propietari del pròxim campió que s'emportarà totes les curses. Imagineu-vos en el pòdium gràcies al vostre Chocobo de carreres, les hores d'entrenament per... Les hores que s'estarem entrenant amb el Chocobo us portaran tant de felicitat. Però us teniu que procurar abans un jove Chocobo i educar. Ara puc veure la Catherine de Branchafquet, que és un cuidant Chocobos, i ara podré demanar un Chocobo. Voy a tener un Chocobor. Vale, fins que no tingui... Vale, funciona com el set. Els Chocobos els donem menjar. I els hi podem ensenyar coses. I podem... Vale, hi ha una història de tinc un Chocobo que si arriba a nivell 40 el podem retirar i el podem acoplar amb un Chocobo, podem fer que tingui un mini Chocobo aquí si el porto. Per què tantes coses? Vale, bueno, la qüestió és que ara puc tenir un Chocobo jo. Vale, bueno, última cosa, vull provar una cosa, perquè ja que m'han donat un bono del Gonçalves vull veure en què el puc gastar el bono. Però això vull saber on el puc gastar, no el gastaré, però vull veure on el gastaré. El lío, Tordrim. Les cartes. Que no podré canjear nada por la misèria de punts que tinc, no? El Gonçalves. Per exemple, si vaig aquí... Senyor Pampa, tio. Aquí no hi havia una... Aquí no hi havia alguna cosa per visitar? Per exemple, no? A l'atrapamor. A veure. Vale, puc utilitzar els cupons aquí. Vale. No, doncs marxarem de Goldsaucer, a veure què podem obtenir amb aquests 400 i pico que m'han donat, que no crec que pugui fer gran cosa. Però bueno, ens han permès descobrir una miqueta el meravellós Goldsaucer, el lugar de perdició, per si ja no tenia suficients hores de joc ja amb el joc.
Vinga, gastar temps al Gold Saucer, vinga. A sobre mores de veritat, xato? Vinga. No, m'he de recordar que... Me sembla que faré un Twitch dissabte per veure si m'ha tocat la loteria o no. Ah, Tordin ens pregunta per què, jugadors que el deien, per què tens el Final Fantasy XIV en francès? Perquè solament està en francès, en alemany i en anglès. I abans m'he dit, bueno, l'agafaré en francès per facilitat i perquè fa molt temps que no llegeixo francès i tot això, i mira, recorda l'època dels jocs de la Super, que sortia francès, Dutch, English, i abans per això el tinc en francès, perquè no està en castellà. Anem a veure què podem canviar pel nostre... No, això és perquè em doni escuts, no. Vale, tot demana mínim... Ah, però el que veig és nivell 1, tio. Què és esto, tio? Ah, són robes... Ah, vale, són robes que no tenen estats. Que curiós. Ja ho mirarem. Bueno, doncs com no puc... farem una cosa, mira, que estic... Com no podré crear res, doncs farem una cosa. Com encara em queden... Anem a jugar a Rasquis, tu. Ja que encara puc fer dos, doncs jugarem a Rasquis. I escollirem... Aquesta. Sí, tio, sí. Mira, 108 kills. Pròxima. Una altra, a veure què és, va. Ara, si agafo, per exemple, aquesta línia. Ara, en principi, no em deixes, no? Ah, si és perquè la gent no hi foti tot el rato als Rasquis. Bueno, pues, jugadores, és tot per avui. Hem visitat Gold Saucer, ensenyar el Gold Saucer, del Final 7, però en versió Final Fantasy XIV. Correcte, marxarem i tornem a Ul'dah, que tinc que anar a Ul'dah. Vale, llavors... Ah, això és gratis, molt bé. Pues res, i doncs amb aquest vídeo Twitch tan curiós, doncs us dic adeu, anem a agafar l'autopista. Doncs ens veiem per un pròxim Twitch, d'alguna cosa em cridi l'atenció sobre Final Fantasy XIV. Si voleu que faci un Twitch especial sobre Final Fantasy XIV del palo, jo què sé, vull que facis un vídeo sobre els xocobos, que has fet dels xocobos, o jo què sé, d'una raid o el que sigui, vale, doncs m'ho dieu i jo a la carta us ho faig. Doncs jo, sense més preàmbuls, deixaré sobre aquí el meu personatge. Descanso una miqueta de tant d'això del Gold Saucer i ens diem que tinc els cupones, ens veiem per la pròxima vegada en el Twitch dels jugadors caldenc, aquests barigues sobre Final Fantasy XIV. Bon dia, tarda, nit, jugadors i jugadores.